La tertúlia d'Antena Caro. Edita i presenta Paco Tafalla. I una setmana més a la sintonia d'Antena Caro, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes, arriba una nova tertúlia. Ja sabeu, un programa on volem parlar de temes que són d'actualitat i d'interès al nostre territori. Per això ho fem convidant a diverses persones per a parlar, com diem, d'aquesta actualitat de les Terres de l'Ebre. Avui anem a parlar de més moviments socials. Al nostre territori, a les Terres de l'Ebre, podem dir que tenim ja una gran experiència, tenim un gran teixit de la societat que en moments difícils o en temes importants, doncs s'agrupen per defensar els seus interessos. Avui anem a parlar d'una nova plataforma que es diu Salvem les ambulàncies de les Terres de l'Ebre. Durant aquests dies són actualitat perquè la nova concessió del Servei d'Emergències Mèdiques de les Terres de l'Ebre s'ha adjudicat a una nova empresa, però és que, a més d'això, en aquestes noves bases de concessió hi ha noves retallades d'aquest servei d'ambulàncies. De tot això en parlarem avui amb els nostres convidats que anem a presentar. Tenim aquí a representants d'aquesta recent creada plataforma. De fet, aquest passat dijous, dia 29 d'octubre, es va fer ja la constitució legal de la plataforma Salvem les ambulàncies de les Terres de l'Ebre. I tenim aquí als nostres estudis, precisament, el seu president, Artur Jiménez. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. També ens acompanya el seu vicepresident, Joan Carles. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. I l'Adi Galvé, que també és membre de la Junta. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia, bon dia. Com diem, anem a parlar d'aquesta nova plataforma que es diu Salvem les ambulàncies de les Terres de l'Ebre, i ens agradaria que ens fes una mica de història dels motius que us porten a crear aquesta plataforma. Com comença tot a gestar-se? Bueno, comencem pel 16 d'abril, que hi ha noves eleccions a l'empresa d'ambulàncies Baix Ebre, eleccions sindicals. Es constitueix un nou comitè de l'empresa. Llavors, sobre la marxa, ens anem donant compte que hi ha unes possibles retallades en un nou concurs que se'ns apropa, i sobre aquestes retallades comencem ja a fer els primers passos d'entrevistar-nos en les alcaldies de les poblacions afectades de les noves retallades. Llavors veiem que els alcaldes ens comencen a escoltar, tenen les seues inquietuds, però arriba el seu dia que no es tiren avant, sigui bé per les eleccions properes de la Generalitat de Catalunya, o sigui pel que sigui, no ens donen el suport que nosaltres necessitaríem. Llavors, nosaltres, juntament amb tots els companys del Centre d'Ambulàncies Baix Ebre, fem un pas endavant i comencem a muntar la plataforma. Hem de dir que el servei de les ambulàncies d'aquí, de les Terres de l'Ebre, fins al moment encara l'està portant l'empresa Ambulàncies Baix Ebre, situada aquí a Roquetes. El passat 15 de juliol es va fer l'adjudicació del nou concurs. Ara serà una unió temporal d'empreses, concretament Legarra i La Fuente, la que se n'encarregarà de la gestió d'aquest servei d'ambulàncies. Això vol dir que Ambulàncies Baix Ebre deixa de prestar aquest servei i tots els treballadors que fins ara se n'ocupaven de les ambulàncies, de donar aquest servei a les Terres de l'Ebre, què passa amb tots aquests treballadors? A veure, la majoria de treballadors per conveni són subrogables. Llavors hi ha una part de treballadors que tenen una menor antiguitat de 6 mesos que no són subrogables. Aquesta gent, de moment, no sabem si podran continuar treballant o no gràcies a les noves retallades de les unitats de servei de suport vital bàsic de les ambulàncies, i també se preveu unes retallades per la part de l'administració. O sigui que nosaltres ens comenta la nova empresa adjudicatària que ells la seva cúpula administrativa l'aguanten, llavors se'ls multiplica per 4 l'administració. Per què? Perquè la mateixa empresa s'ha quedat la Tarragona, el camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i Lleida, més la seva administració ne són 4. Llavors es veuen obligats a retallar gent.
Perquè, naturalment, com diem, això ja ve de fa 4 anys enrere, on ja van haver unes retallades d'aquest servei d'ambulàncies. Ja en aquell moment va ser notícia això, no?, de que hi havia poblacions del nostre territori que passaven a perdre aquest servei d'ambulàncies. Què va passar? Sí, bàsicament és que perguessin totes les hores de les ambulàncies, però sí que se'ls va llevar la meitat d'hores del dia. Diguéssim, bases que estaven, ambulàncies que estaven les 24 hores del dia donant servei, passen a només donar-ne 12 hores. Per exemple, va ser Xerta, que va passar a donar només 12 hores de nit, servei 12 hores de nit. Diguéssim, pel dia, a Xerta, actualment, no hi ha ambulància. La problemàtica, per exemple, d'aquesta ambulància és que no és només que dona servei a Xerta, sinó que també dona servei a poblacions com Aldover, Paüls o Benifallet. La problemàtica és que les ambulàncies més properes, tant de Paüls com de Xerta com de Benifallet, són o Tortosa o Gandesa. I llavors estan ubicades a una isòcrona, que vol dir que és el temps que tarda en arribar a l'ambulància, de més de 20 minuts. Clar, en aquestes poblacions, si hi ha... 20 minuts és molt? Moltíssim. Quin seria el temps recomanable? Com a màxim 10 minuts. Perquè estem parlant de que les unitats de suport vital bàsic, les ambulàncies que actualment són retallades, un dels serveis més primordials que tenen són les parades cardiorrespiratòries. Són són els únics que poden revertir aquestes parades, perquè estem formats per en això, i a més portem un desfibrilador automàtic dins l'ambulància. Quan nosaltres tardem més de 10 minuts, El pacient ja és pràcticament impossible poder-lo recuperar. Uh-huh. D'acord? Llavors també tenim altres codis, com el codi ICTUS, que també els minuts també compten. Llavors, com més minuts van passant, la recuperació d'aquesta persona, si es recupera, és més dificultosa i tindrà més conseqüències després de la recuperació. Uh-huh. Eladi, vols comentar alguna cosa? Sí, a tot això que deia el company Artur, en el cas singular de Xerta o en el cas precís de Xerta, està dient que l'ambulància que tenim en aquest cas més a prop podria ser Roquetes o Tortosa, però tot això comptant que l'ambulància estesa a la seva base, vull dir que l'ambulància que no de Roquetes i Tortosa és una ambulància que té bastants serveis al dia, depèn del dia, i pot ser que es trobi donant un servei a Tivenys o a Vítem o a la mateixa Tortosa, o inclús se pot donar el cas que estigui a l'Hospital Verge de la Cinta a l'espera de deixar el pacient. Vull dir que en el millor dels casos els ciutadans de Xerta avui tenen la de Roquetes que estigui allí. I llavors què passa? Pues que s'hauria d'enviar una ambulància d'una altra població, la més propera que hi hagués. Llavors ja podria ser més de 20 minuts encara. Clar. Com més allunyat està l'ambulància, més temps tarda en arribar. Això està clar, perquè són vehicles, no són avions, són cotxes que van per carretera, i també les carreteres que disfrutem aquí en aquestes terres, doncs autopistes no són. És a dir, que segons comenteu, l'ideal seria com a màxim 10 minuts de uh-huh. que una ambulància arribi a on se la requereix. Uh-huh. Això suposa que des de les administracions ho saben, que és aquest el temps recomanable. Llavors, pel que ens esteu explicant i la gent que està escoltant, pot pensar que hi ha ciutadans o poblacions que es queden una mica, no sé si dir, marginades en segona divisió o com... Sí, a veure, el problema que tenim aquí a Terres de l'Ebre és que no tenim la concentració tan gran d'habitants en un sol territori com podria ser Barcelona. Aquí hi ha molta dispersió, hi ha molts de quilòmetres entre població i població. Llavors, si retallem els vehicles, segons en quina zona, hi ha moltes hores que aquella zona se queda totalment descoberta, principalment al Montsià. Al Montsià tenim l'ambulància d'Amposta, una de les ambulàncies d'Amposta, de les dues ambulàncies d'Amposta, que se retalla 12 hores de nit, i a més se trau la de Sant Jaume. Clar, la isòcrona que queda en aquesta població, en aquesta comarca, és molt, molt gran. I això, com diem, ja venim de fa 4 anys que van haver aquestes retallades. En aquesta nova adjudicació del servei d'ambulàncies al territori, encara hi ha més retallades. Se canvia, podem dir, un nou model d'assistència de les ambulàncies. Com queda aquest model? Bueno, este model queda... Bueno, abans mos hem dissat que a part de la Xerta també es va retallar Batea i Sant Jaume.
¿vale? Estes dues poblacions també van veure afectades que unitats que prestaven servei 24 hores van passar a prestar 12 hores. Actualment tenim 4 ambulàncies més, que una és la de l'Ametlla de Mar. La de l'Ametlla de Mar desapareix per complet les 24 hores. A l'Ametlla de Mar, lo SEM no tindrà ambulància, sinó que serà l'ambulància que hi ha del poble. Però, clar, és una ambulància que es paga a l'Ajuntament i que només és per a la població. Pensem que quan, per exemple, la més pròxima que és l'Ampolla, si l'Ampolla surt, no tindran ambulància la gent que viu al Perelló a l'Ampolla, perquè l'ambulància del poble de l'Ametlla, l'Ajuntament diu que no sortirà, que només serà per a l'Ametlla. Llavors queda un territori des de l'Ametlla fins a Amposta, si surt la de l'Ampolla, que no té ambulàncies. Tenim la 340. Veiem estos dies la quantitat d'accidents que hi ha i després també tenim l'autopista. Allí posaran un vehicle que es diu Vir, que és un vehicle de nova, que surt ara, estarà aquí a les Terres de l'Ebre, no havíem tingut mai un vehicle així, que és un vehicle, és un utilitari, que va un metge i va també un tècnic com nosaltres. És un vehicle que porta material per donar assistència, però no pot fer trasllats. No pot fer trasllats perquè no porta camilla. Llavors, és a dir, per a tractar in situ i ja està. Espera que vingui una ambulància. Clar, l'Ovir, com a complement de totes les ambulàncies que hi ha ara, està molt bé, però com a substitució dels vehicles que hi ha ara, no. Perquè no pot fer trasllats. Llavors, si arriba allí i l'ambulància ha tardat 20, 25, 30 minuts en arribar, doncs la veritat queda bastant descobert. I pensem que només hi ha un Vir per a les quatre comarques. Un Vir per a Baix Ebre, Montsià, Terra Alta i Ribera. Això són molts de quilòmetres de distància, no? Pues sí, si la requereixen des d'una punta de territori a una altra. Sí, podem veure que... O simultàniament. Sí, podem veure... Pot passar. Podem veure que des d'Alcanar, per exemple, està Flitgen 100 quilòmetres pràcticament. Clar, si este vehicle tampoc no és que serà molt ràpid de l'arribada seva a una urgència. Llavors també s'apoyen en que hi ha un helicòpter, però l'helicòpter també té una altra problemàtica. No pot aterrar al lloc on passa l'incident. Ha d'aterrar al camp de futbol, ha d'aterrar un espai suficientment gran. Llavors s'apoyen en que les unitats de suport vital bàsic van a buscar el metge i l'infermera de l'helicòpter i el porten hasta el lloc de l'incident, o porten el mateix pacient hasta l'helicòpter. Si llevem l'ambulància que porta el pacient, ho porta el metge i l'infermera, qui el portarà? Eladi, si vols comentar alguna cosa, tens el micro. com tu vulguis. Una altra mancança de l'helicòpter és que hem de pensar que de nit no dona servei, vull dir... No pot volar. No estan autoritzats els helicòpters. No estan autoritzats. I que no agaféssim un dia de molt de vent. També. No, és real. I tot això, com diem, se comença a gestar, es fa aquesta plataforma, una plataforma que surt d'iniciativa pròpia, com podem dir, dels treballadors, no? De la vostra inquietud de que veu que les coses realment no s'estan fent bé, no? Sí. Quan nosaltres com a comitè veiem que la resposta dels ajuntaments no és tota la que nosaltres desitjaríem, és llavors quan... Perquè què poden fer els ajuntaments? Pressió a l'administració superior. Exacte, pressió a l'administració per a aquestes ambulàncies no desapareguin o no desapareguin part del temps que estan donant servei. Llavors, nosaltres, tots els treballadors ens comencen a pressionar a nosaltres per a què féssim alguna cosa. I és allí quan comença a sorgir la idea de crear una plataforma per a fer visible i perquè tothom se'n doni compte, perquè quan parles amb la població, quan parles inclús amb molts ajuntaments, no saben d'aquestes retallades. Llavors, la idea de la plataforma és fer visible aquestes retallades i donar informació. A part de que servirà per a seguir funcionant de cara al transport sanitari, diguem, no només de les retallades, sinó més coses. I des del principis de setembre, que comença a gestar-se la vostra plataforma, Salvem les Ambulàncies de les Terres de l'Ebre, on et fan diferents accions. Una d'elles és una recollida de signatures, no? Que fa relativament pocs dies que heu començat. Com està funcionant? Pues relativament, ens ha sorprès bastant la resposta de la població. Ens ha sorprès molt perquè... En positiu, suposa. Sí, en positiu, clar. Portem 8 dies de recollida de signatures per internet a la plataforma change.org i ja portem 5.000 signatures i va creixent dia a dia, el qual significa que la població està també
bastant interessada en aquest tema. Llavors, tota la plataforma, o tota la gent que estem dins de la plataforma, que som de moment unes 118 persones, estem recollint també signatures a peu de carrer, i també no hem comptat encara les signatures que portem, però déu-n'hi-do, portem bastantes fulles. I en totes aquestes fulles què fareu? Se li presentarà al senyor Albert Gómez, que és el director de Serveis Territorials de Salut. El director de Serveis Territorials de Salut, més que res per a donar a conèixer que la població està disconforme en aquestes retallades. Heu tingut alguna conversa en polítics, en representants de l'administració? Teniu pensat fer alguna reunió? No, nosaltres... S'han interessat per vosaltres? No s'han interessat per nosaltres ni res, nosaltres tampoc per ells. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres continuarem els nostres passos. De tota manera, suposo que esteu oberts a conversar, si sí, clar. Estem apropant-nos a unes eleccions generals. Molt bé. Suposo que potser seran més receptius els partits polítics. Esperem que sí. La idea de la plataforma és aquesta, és donar a conèixer aquestes retallades i poder arribar, com ara per exemple que estarem tenint ressò, poder arribar a tothom i que tothom se fiqui en contacte amb nosaltres. Dies abans que fins i tot hi ha ajuntaments que no saben de quina manera els afecta, no?, aquest nou model d'assistència de les ambulàncies. Sí, a veure, molts ajuntaments s'han ficat en contacte amb nosaltres per informar-se de tot el moviment que s'està produint a través dels mitjans de comunicació. Molts ajuntaments no sabien ni que a la seva població l'ambulància era retallada. En el cas de Sant Jaume, ens va sorprendre que ni l'alcalde sabia que aquella ambulància li desapareixia. En el cas d'Amposta, igualment. L'alcalde d'Amposta no tenia constància de res. Avui s'ha ficat en contacte amb nosaltres l'alcalde de Xerta, l'alcalde de Benifallet i l'alcalde de Paüls, i tampoc tenien constància. Clar, a nosaltres ens sorprèn que l'administració no els hagi comunicat res, tampoc. Sí, digues. Bueno, un apunt al que ha dit, al que acaba de dir Joan Carles, també us hem trobat en persones i personalitats, que nosaltres pensem que és una manca d'educació, de que no saben realment el que estan perdent, de gent que ens diu, bueno, però l'ambulància de la meva població no la toquen. Bueno, ja, no la toquen, però igual toquen la de la població veïna, i resulta que l'ambulància del teu poble, que en principi estàs content perquè no te la trauen, anirà a la població veïna a fer un servei i el poble teu quedarà descobert. Això pensem que és un anàlisi més global i que falta una mica d'educació en el tema de les ambulàncies, perquè no és que sigui la teua ambulància, però és que la teua ambulància, si hi ha un accident o hi ha un pacient al poble veí, anirà igual a prestar el servei. De la manera que està organitzat aquest nou model de servei d'ambulàncies, creu que està fet en mínims? Perquè sí. No sé si al llarg de l'any han remuntat des de que es requereix més servei d'ambulàncies, si hi ha unes èpoques determinades de l'any que hi ha més moviment de les ambulàncies. Això està contemplat? Sí, a veure, el principal problema que tenim a Terres de l'Ebre, a part de les retallades, són les estades en espera de les unitats al Verge de la Cinta en cas de col·lapse al Verge de la Cinta. Al Verge de la Cinta, com tots sabem, a urgències, dia sí, dia no, la gent s'acumula i una ambulància igual pot estar hora i mitja, 2 hores o fins i tot 3 hores. Clar, aquesta ambulància que està a l'espera al Verge de la Cinta, a l'espera de deixar el pacient, aquesta ambulància no està operativa al carrer. Clar, si deixem una ambulància inoperativa més les retallades, al carrer queden poques unitats per treballar. I si damunt hi ha un requeriment, doncs... Clar, perquè pensa que a vegades, moltes vegades, arriben a acumular 3, 4, 5 i 6 vehicles allí per a poder deixar un pacient. Clar, nosaltres entenem que no és culpa del personal de l'hospital, perquè l'hospital fa el màxim que pot, però si els pacients que estan a urgències, que necessiten ingressar a l'hospital, no poden ingressar perquè no hi ha llits, clar, nosaltres quan arribem i portem un pacient, no podem deixar el pacient a cap lloc perquè tampoc no hi ha cap box a urgències. Llavors, tot és un peix que es va mossegant la cua. I llavors, clar,
des de les ambulàncies ja estem prou en mínims. Havíem aconseguit últimament, fa 4 anys, tindre un servei relativament bo, però com anem retallant, cada vegada doncs, estem més en mínims, i llavors moltes ambulàncies se passen allí les hores en espera, esperant a poder deixar el pacient i no donant servei a la ciutadania com haurien d'estar donant. Perquè una ambulància, recordem, que és estant per si passa alguna cosa. Que no és un model productiu on doni diners ni res, està esperant a que passi alguna cosa. Si quan passa alguna cosa, aquesta ambulància no està, per a què serveix tindre una ambulància? Heu viscut situacions límit? Sí. Sí, sí, moltes vegades quan vas a algun domicili diuen és que fa 20 minuts que m'espero. Llavors, doncs, claro, el primer actuant que arribes ets tu. I com se diu això? Pues la veritat, bastant malament, com a professional bastant malament i com a persona també. I tot això sempre suposant que no hi hagi, no sé com, quina paraula utilitzeu, si pics, si remuntades, que sí. Pot passar que en un moment determinat se requereix que per qualsevol situació, un accident o algun accident, coses que passen, llavors com se mobilitza tot això? Els accidents de múltiples víctimes, nosaltres ho parlem com accidents de múltiples víctimes, podem donar per exemple un parell de cotxes que tinguin una trompada i hi ha dos, tres ocupants a cada cotxe. Estos accidents que han hagut últimament a la Nacional 340, què passa? Llavors s'han de mobilitzar moltes ambulàncies. Les ambulàncies hi ha, les que hi ha, no es poden pintar d'un altre lloc. Quantes ambulàncies hi ha aproximadament en servei cada dia? En servei cada dia hi ha unes 22 ambulàncies en totes les Terres de l'Ebre, bàsiques. Llavors, si ara n'hi llevem 4, n'hi quedaran menys. Si hi ha un accident se necessiten 6 ambulàncies, què significa? Que no només va l'ambulància més propera o les dues o tres ambulàncies que poden hi haver més properes, sinó que ambulàncies més llunyanes han de fer cap allí. I llavors cada vegada el territori és més extens quan se queda sense cobertura d'ambulància per a la població que segueix vivint i segueix estant allí. Perquè quin seria el protocol que segueix? És a dir, un dia normal del personal d'una ambulància, què és el que fa? A primera hora va a la base, se'n va al seu lloc? Com... Sí, a veure, el primer que es fa és fer el canvi de personal. Es comunica al centre coordinador, el 112 de Reus, se donen los tips de cada treballador, llavors el vehicle que portes. Posteriorment se fa una revisió de tot el vehicle cada dia, un checklist que es diu, mirant que tot estigui correcte, que no falti material ni res de la guàrdia anterior, i després, bueno, s'està a l'espera esperant que ens activin a través de l'emissora. I cada ambulància té les seves bases repartides pel territori. Esteu moltes hores de guàrdia, és una jornada laboral normal? A veure, les jornades laborals són en les bases de 24 hores, estem 24 hores treballades i 72 de descans, i llavors en les bases de 12 hores és setmana curta, setmana llarga. La setmana llarga és de treballar dilluns, dimarts, divendres, dissabte i diumenge, i la setmana curta és treballar dimecres i dijous. Vosaltres esteu en contacte amb tot el personal. Com veu en general el servei que es dona des de les ambulàncies, la preparació de la gent, equipament que teniu aquí al nostre territori? Estem a nivells d'altres zones de Catalunya, això ja és així per regla? Com esteu? Sí, les ambulàncies que portem tenen una directiva del SEM, que és el Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya, i ell marca una directiva que és el que han de portar i el que han de tindre. Com a professionals, estem tots, qui no el té se l'està traient, és un títol de grau mitjà que es diu TES, que és tècnic en emergències sanitàries. A part de tots els cursos que hem anat... Reciclatges continus que hem anat tenint tothom a les ambulàncies, i sembla la formació és... realment és bona, de la gent que està treballant. I pel que fa al servei que fan les ambulàncies, suposo que deuen hi haure diferents nivells, no? No sé si el màxim pot ser un accident múltiple on hi haguem víctimes mortals o serveis més, podem dir, més normals. Què és el que tracteu des de les ambulàncies? D'ambulàncies, les de suport vital, les d'urgències, les de suport vital bàsic i suport vital avançat,
podem fer urgències des d'una persona que es trenca la cama o té un mal de panxa que li dificulta, que no li impossibilita pues, desplaçar-se pel seu propi mitjà a l'hospital, hasta fins a això, accidents de múltiples víctimes, tot el que és una urgència o una emergència. Suposo que depèn de quin nivell deu ser una feina que impacta, no? Abans parlàvem de sobretot quan se va fer un servei i que la gent us diu que ho ha arribat molt tard, que fa molts de minuts que s'estan esperant. Aquestes situacions se veuen molt difícil, no? Suposo que també en parlem, no? entre els companys. Sí, a veure... La gent a vegades se fica neguitosa més que res pel temps d'espera i tal. Llavors nosaltres... La gent s'enfada amb altres? A veure, sí, clar, els primers en arribar som nosaltres. L'administració no arriba allí, per desgràcia, i no ho veu. Llavors pues nosaltres intentem tranquil·litzar i dialogar en la gent, i normalment dialogant pues, els fem entendre com arribem tan tard. També s'ha de dir que és una feina que és molt agraïda també, que ja te trobes amb molta gent que si no el mateix dia, al cap d'uns dies si els tornes a trobar i t'agraeixen, i la gent en general té bastanta paciència. Te trobes a vegades de tot, però com diu Joan Carles, som els primers d'arribar, a vegades els primers de rebre, però la gent ho aprecia. És una feina per als que estem aquí en este món, que és, per a nosaltres és molt bonica. Molt bonica perquè ajudes a la gent. Jo crec que pensem inclús que si la gent que es dedica a fer els recursos, a estar als despatxos, a fer estadístiques, estaria bé que si vinguessin del món del carrer sabrien què és el que falta, com se treballa. Hi ha vegades que ens toca fer el mateix servei perquè els Mossos d'Esquadra encara no han arribat, ens toca fer la seva feina, o la policia local, i estaria bé que xafessin el carrer i després se'n tornessin al despatx a legislar i a ficar, mira, aquesta ambulància va aquí o aquesta ambulància va allà, perquè moltes vegades des del despatx se pot arribar a perdre la perspectiva de lo que és la feina del dia a dia. Podem dir que la vostra feina és una feina vocacional? Pràcticament. Sí, pràcticament sí. I suposo que també deu haver moments que recordeu, que us marquen... moments difícils, moments, com molt bé dia Eladi, agraïts. Quins són els records que teniu així més agraïts de fer un servei vatros? Sobretot són aquells serveis que són molt complicats, que veus que tenen una sortida molt difícil, però que al final la persona aquella se'n surt. Uh-huh. I que dius, mira, gràcies a la meva feina, o part de la feina està feta, és meua, i se n'ha sortit. Això és molt gran, això és... I si aquella persona damunt te ve un dia i et diu gràcies, ja està culminat, està tot pagat ja. Mm-hmm. Vosaltres també? Sí, o a vegades inclús no cal que sigui un servei molt fort o un accident, a vegades pots ajudar una persona gran que potser té un simple dolor abdominal, però entres a casa i veus que inclús nosaltres ens hem trobat en gent últimament que... I quan us dec, fill meu, doncs no mos deu res. I penses... Això qui ho pagarà, fill meu? Això qui ho pagarà. No cal arribar a un extrem de serveis, però te trobes de tot. És ajudar, és gratificant. I suposo que també anècdotes mil i una, no? Fa alguna anècdota curiosa, així, per explicar. Heu tingut, no sé, com a les pel·lícules, algun par o alguna... Algo així també, que... Sí, tipus de pel·lícula. Sí, los pars més o menys és potser el més bonic que mos podem trobar a la nostra feina. És el més bonic. Algun part ens han trobat, algun. Tornant una altra vegada a l'actualitat del nostre territori, estem parlant d'aquestes retallades del servei d'ambulàncies. Per a vosaltres, quin seria el model ideal? És a dir, quantes ambulàncies, què és el que seria ideal per a tindre a la població doncs, ben segura de que si necessita una ambulància, hi haurà una ambulància en aquell moment? Doncs mira, en les ambulàncies, si totes les que hi ha ara, actualment, estan 124 hores, estaríem prou ben coberts. Mm-hmm. Prou ben coberts. L'únic que faria falta una miqueta és a la Ribera d'Ebre, que hi ha una ambulància medicalitzada, un suport vital avançat, que en les retallades perden el metge. Llavors aquesta ambulància que només anirà un tècnic i una infermera, això es diu una ambulància intermitja, i els metges que hi ha en aquesta unitat passaran al Vir de l'Ametlla. Creiem que tota la Ribera d'Ebre i tota la Terra Alta sense metge
tot i que els nostres companys de la unitat tècnics i d'infermeria fan molt bona feina, creiem que la figura del metge és molt important. De tota manera, suposo que durant aquests dies doncs esteu sent notícia, esteu fent bastant de ressò, que suposo que és el que busqueu, que aconseguiu. Què us comenta la gent quan us coneix, quan us parla, quan us veu per les televisions, quan us sent per les ràdios, quan us veu a la premsa escrita? Què és interessant? Què és el que us pregunten? El primer és que es queden molt sorpresos de que hi haguin aquestes retallades, perquè molta gent no ho sap. I es queden molt sorpresos i llavors sempre surt el tema. És que aquí en aquestes terres sempre passa el mateix. Mos ho trauen tot. I la veritat és que sí, mos ho trauen tot. Som com el conillet d'Índies que no vol ningú. I al final mos acaben traient tot. Veu una sortida bona a tota aquesta situació? Què espereu que passi? Esperem que al final hi hagi una miqueta de coneixement i aquestes unitats no es lleven. L'excusa dels diners no és vàlida. No, no, per a nosaltres no. Nosaltres pensem que no. Pensem que no. I se poden, els diners, crec que es poden sempre treure d'algun altre lloc. I però no dels serveis bàsics. Sanitat, educació, tot això són serveis bàsics. I sobretot la sanitat. La sanitat que és el pilar fonamental de la nostra societat. A través dels nostres micròfons, quina crida faríeu a la gent que ens pugui estar escoltant en aquests moments? M'agradaria que cada un de vosaltres fes una crida personalitzada per a, no sé, demanar el seu suport, per a explicar aquesta situació. Si et sembla, comencem per l'Adi. Tu què diries a la gent que ens està escoltant? Bueno, jo faria una crida a la gent a que reflexionés, a que pensés què és el que està en joc i que, bueno, primer que tot, que s'anime a firmar a signar lo de les retallades i després que ens si ens pot donar un cop de mà, pues, que ja saben on estem i més que res que prenguen consciència de lo que està en joc. Un cop hagin reflexionat, que signen i que es fiquen en contacte amb nosaltres i que ens donen suport, que nosaltres estarem encantats de rebre'ls. Joan Carles? Sí, bueno, a veure, més que res el que ha dit el company Eladi, que la gent pues sigui conscient de tot aquest moviment que s'està fent en la plataforma. Llavors, més que res, que si s'arriba a fer alguna manifestació o alguna cosa similar, que la gent s'impliqui, perquè aquí tots estem implicats. No sabem mai qui pot necessitar una ambulància. I Artur? Bueno, jo el mateix que els meus companys. Teniu preparada alguna actuació? Estem dissenyant alguna actuació, sí, clar. Hem de fer visible això, aquesta situació l'hem de fer visible i hem de fer que la ciutadania també participi. Nosaltres tots sols sí que som 200 treballadors, 200 i pico treballadors, però 200 i pico treballadors molta força no tenen, però tota la ciutadania sí que té força. Llavors el que volem és això, que la ciutadania estigui en nosaltres. I vam obrir una pàgina web per a informar, intentem informar, que és salvemlesambulàncies.wordpress.com, i al Facebook també tenim un grup, i al Twitter també vam fer un grup també per a que la ciutadania i la gent en concret se pugui anar informant. Allí anirem penjant i anirem posant tot el que anirem fent. Seguirem de prop aquesta temàtica, com diem, una plataforma recentment creada, de fet aquest passant dijous, com diem, dia 29 d'octubre, per la tarda es va fer la constitució legal de Salvem les ambulàncies de les Terres de l'Ebre. I avui ens ho han vingut a explicar aquí als nostres micròfons l'Eladi Galve, que és membre de la Junta de la plataforma, Joan Carles Mola, que és el vicepresident, i Artur Jiménez, que és el president. A tots tres, moltes gràcies per haver vingut, per explicar-nos aquesta problemàtica que afecta a tota la ciutadania de les Terres de l'Ebre, i que tinguésseu molta sort en aquesta reivindicació, a veure si entre tots junts doncs podem tindre un bon servei d'ambulàncies. Moltes gràcies i molt bon dia. Bon dia. Moltes gràcies.